Ens agafarem i us sumarem quart per fins. I evidentment sempre amb les regles de l'aprenentatge creatiu. Sigues obert, col·labora, assumeix i pren riscos, perquè qui no s'arrisca no innova. Passa-t'ho bé, acaba les coses. El món està ple de gent que comença coses. A ell volem que acabeu les coses. Si aneu a parlar amb un estudi de videojocs, el primer que us diran és ensenya'm alguna cosa que hagis acabat. I tu diràs, per què vols que ho hagi acabat? Perquè vull saber si ets capaç d'acabar-ho.